Hola, què tal? Bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa redactarà un codi ètic per a càrrecs electes, treballadors, empreses i entitats. Es presentarà dilluns que ve a la Junta de Portaveus i després es crearà una comissió que en un mes i mig haurà de tenir enllestit un primer esborrany. L'Ajuntament de Terrassa compta amb cartes de serveis sectorialitzades, però no disposa d'un document global. Aquest codi regirà les futures actuacions i orientacions pràctiques del consistori. Hem parlat de tot plegat amb el tinent d'alcalde de Serveis Generals, Alfredo Vega. Ampliem detalls, però abans volem conèixer la resta de l'actualitat en el següent sumari. La UNED ha inaugurat aquest dijous el curs acadèmic 2014-2015. Ho ha fet amb una conferència sobre la millora i reconeixement dels tractaments no farmacològics en el TDAH. Unes 300 persones han assistit a una conferència de l'expert en gestió comercial Víctor Coopers sobre l'optimisme per al món del comerç. La sessió enceta el curs a l'Escodi. El Terrassa podria col·locar-se en llocs de play-off de Sens si guanya aquest diumenge el Gavà Olímpic. Seria la cinquena victòria consecutiva. L'Ajuntament de Terrassa fa una passa més per intentar ser més transparent i eficient. L'equip de govern proposa un codi ètic que regirà les futures actuacions i orientacions pràctiques del consistori. Un codi que serà també debatut pels ciutadans i que podria arribar al ple de febrer o març. La ciutadania demana a les institucions transparència, honestedat i eficiència. Per resoldre aquestes inquietuds, l'Ajuntament de Terrassa redactarà un codi ètic d'obligat compliment per a càrrecs electes, treballadors i empreses, i també per a totes les entitats que rebin subvencions municipals. Nosaltres hem fet passos importants en aquest sentit i creiem que per donar-li una forma global, creiem que aniria bé el desenvolupament d'un codi ètic d'aquestes institucions que reculli els seus valors, que reculli els seus principis i a partir d'aquí també desenvolupar unes normes de compromís i d'orientació pràctica envers els ciutadans. El projecte es presentarà dilluns a la Junta de Portaveus i després es crearà una comissió tècnica interna formada per treballadors i sindicats que en el termini d'un mes o mes i mig hauran de tenir enllestit un primer esborrany. Aquest esbós se sotmetrà al debat polític amb la creació d'una comissió política que podria introduir-hi modificacions. També s'obrirà el debat ciutadà per recollir les aportacions, demandes i inquietuds dels terrassencs i les terrassenques. Per aquest motiu, afirma Vega, encara que ja hi ha alguns punts clars que hauran de figurar-hi, el projecte és obert sense cap limitació per recollir totes les sensibilitats. Que ningú pugui veure una limitació, sinó que sigui la pròpia casa, a partir d'aquí la que desenvolupi el seu propi codi ètic i que volem que sigui, sobretot això, que sigui de compromís amb els ciutadans, de compromís amb els valors de transparència i d'honestedat que creiem, i d'eficiència, evidentment, que també és important, que són els que han d'orientar tota l'actuació política i administrativa de la casa. L'objectiu és que aquest codi ètic global de la institució arribi al ple de febrer o març per a la seva aprovació definitiva. L'Ajuntament de Terrassa compta amb cartes de serveis sectorialitzades, però no disposa d'un document global. Aquest codi regirà les futures actuacions i orientacions pràctiques del consistori. La Universitat a Distància, la UNED, ha escollit una conferència sobre el TDA, el trastorn del dèficit d'atenció, per inaugurar el curs acadèmic 2014-2015. La doctora en Pedagogia i Educació de la mateixa universitat, Isabel Orjales, ha dit que un diagnòstic a destemps pot comportar problemes emocionals en l'edat adulta. Uns 800 alumnes faran algun curs enguany a la Universitat a Distància. La Universitat a Distància, la UNED, del Vapor Universitari, inaugura el curs acadèmic 2014-2015 amb una conferència sobre la millora i reconeixement dels tractaments no farmacològics en el trastorn del dèficit d'atenció i hiperactivitat, popularment conegut com el TDAH. La doctora en Pedagogia i Educació de la mateixa universitat ha dit que la complexitat en el diagnòstic del trastorn sovint comporta molts dubtes sobre la immaduresa crònica que pateixen molts infants.
No hay pruebas de atención que determine este niño tiene TDAH o este niño no tiene TDAH. Es verdad que los niños con TDAH hacen las pruebas de atención mal, pero también las hacen los niños con retraso, los niños con problemas emocionales, los niños que desmotivados, ¿no? Entonces, el diagnóstico es clínico y comportamental. Esto quiere decir que exige que haya una evaluación desde el punto de vista médico y desde el punto de vista psicoeducativo, multidisciplinar. Lo que suele pasar es que los niños con TDAH son niños mucho más difíciles de educar, pueden ser niños muy inteligentes, incluso de altas capacidades, pero que se comportan como niños más inmaduros y con menos autocontrol, ¿no? La doctora ha reclamat una major coordinació dels equips interdisciplinars en sanitat i educació per evitar que un TDAH no diagnosticat en la infantesa es converteixi en problemes emocionals més greus en l'edat adulta. Aquest curs ja hi ha 800 alumnes que cursaran alguna especialitat a la UNED, la meitat dels quals ho faran a psicologia. Les inscripcions pels estudis a distància encara són obertes fins l'11 de novembre. I de la UNED a l'ESCOD i l'Escola de Comerç i Distribució ha obert curs amb l'optimisme del gestor comercial Víctor Coopers. L'especialista s'ha centrat en les actituds per afrontar els problemes i no pas en depurades tècniques comercials. L'Escola Superior de Comerç i Distribució, l'ESCODI, ha encet el curs amb una conferència de l'expert en gestió comercial Víctor Coopers, que ha impartit una sessió d'optimisme per al món del comerç. Unes 300 persones han seguit aquest dijous les explicacions d'aquest reconegut professor d'universitat que destaca per la seva forma d'arribar i motivar l'audiència. Com és habitual en les seves intervencions, Coopers s'ha centrat més en les actituds per fer front als problemes que no pas en depurades tècniques comercials. T'has de centrar en el que és important a la teva vida. Si una persona té unes relacions personals, una relació de parella, una relació amb els amics, té temps per als seus hobbies, d'aquí treus també l'actitud per tenir forces per enfrontar-te als problemes que tens a altres àmbits de la teva vida. Hem parlat de com de posar-te il·lusions, hem parlat de com aprendre a ser agraïts i valorar coses que funcionen bé. I és veritat que la vida té drames, perquè hi ha molts drames, però és veritat que moltes vegades els drames no ho són tant, i ho fem nosaltres, i deixem de veure coses que també són positives. O sigui, no tot és una merda, no tot funciona malament. Hi ha coses fantàstiques. A banda dels amplis coneixements i experiència, Coopers confessa creure més en les possibilitats de les persones i en les actituds personals que no pas en una sòlida formació. De fet, les seves conferències aposten per transmetre optimisme per damunt de tècniques per millorar les vendes. Amb aquesta conferència, l'ESCODI ha obert un nou curs al vapor universitari. Aquest divendres hi haurà la graduació dels alumnes de la 5a promoció de l'Escola de Comerç, un 72% dels quals ja treballen. I seguim parlant d'universitats. Investigadors de la UPC han aconseguit crear un nou sistema de lubricació d'aerogeneradors, el nou sistema que ja han patentat greixa els engranatges de forma automàtica mentre produeixen electricitat. Això evita les aturades tècniques, augmentant la productivitat energètica. Investigadors del campus de la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa han patentat MicroLife Gear. Es tracta d'un innovador sistema de lubricació automàtica per als engranatges dels aerogeneradors que permet greixar-los mentre produeixen electricitat. D'aquesta manera s'eviten les aturades tècniques programades i s'incrementa la productivitat d'energia. Vibracions, càrregues mecàniques, contaminació i humitat són causes freqüents d'avaries. Aquestes es podrien evitar amb una lubricació permanent dels engranatges per protegir adequadament la mecànica interna. Els sistemes actuals, però, no distribueixen uniformement el greix per totes les dents de la corona de l'engranatge. El nou sistema de la Politècnica ho soluciona amb l'ús de microinjectors. MicroLab Gear és una innovació tecnològica dels investigadors Jasmina Casals Terré i Josep Ferrer Lladós. Actualment hi ha prop de 53.000 aerogeneradors al món de la mateixa potència, als quals se'ls podria aplicar el nou sistema de lubricació MicroLife Gear. Els autors de la patent preveuen unes vendes a 5 anys vista de més de 130.000 unitats. El projecte ha estat finançat per KIK Inno Energy, empresa dedicada a promoure la innovació, l'emprenedoria i l'educació en el camp de l'energia sostenible mitjançant la integració d'institucions acadèmiques, tècniques i empreses. Recollir les propostes de la ciutadania i incloure-les en el nou pla de mobilitat a Terrassa que s'està debatent. Amb aquest objectiu, la Federació d'Associacions de Veïns, la GARA, Fòrum Mobilitat i Víter han organitzat un taller al Casal Cívic de Can Aurell que s'ha celebrat aquest dijous a la tarda. Els assistents han valorat les idees que han presentat els organitzadors de l'acte i han pogut presentar-ne de noves.
Els principals objectius del nou pla de mobilitat per al període 2015-2020 són disminuir l'ús de cotxes i motos i promoure canvis significatius d'hàbits. L'actual pacte de la mobilitat a Terrassa es va signar l'any 2000. Un taller i una exposició a la Biblioteca Central de Terrassa apropen la realitat dels infants dels països més pobres. Amb aquesta mostra, els organitzadors, l'ONG World Vision, volen aconseguir suport per als seus programes d'atenció materno-infantil que tenen com a objectiu lluitar contra la mortalitat dels més petits. La Biblioteca Central de Terrassa acull aquests dies una exposició de l'ONG World Vision en el marc de la campanya Vull ser gran. El fil conductor d'aquesta mostra són les sabates dels infants de l'Àfrica i l'Amèrica Llatina. A través d'elles s'expliquen les seves històries i la difícil realitat en què viuen. L'exposició és de lliure accés i té com a principal objectiu sensibilitzar sobre la situació de milers de nens i nenes que pateixen les pitjors conseqüències de la pobresa. Amb aquesta mostra, els organitzadors volen aconseguir suport per als seus programes d'atenció materno-infantil, que tenen com a objectiu lluitar contra la mortalitat dels més petits. Cada dia moren al món 19.000 infants menors de 5 anys. Dues de cada tres morts són per causes que es poden prevenir, com ara la diarrea, la malària i la desnutrició. Segons l'ONG, les solucions passen per accions relativament senzilles, com repartir mosquiteres, completar la vacunació infantil i proporcionar atenció mèdica durant el part. D'altra banda, aquest dijous a la tarda, en el marc de la mateixa campanya, s'ha fet un taller gratuït per complementar la visita a l'exposició. L'activitat ha convidat a tots els participants a dibuixar què voldrien ser de grans i què desitgen pels infants d'aquests països més desafavorits. Més coses. Aquest dijous, els participants al curs de coneixement de l'entorn, organitzat per l'Ajuntament, han rebut els diplomes d'assistència. La regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Melgares, ha lliurat la documentació. Aquest curs l'imparteix el Servei d'Informació i Orientació al Nouvingut de l'Ajuntament. L'acte ha tingut lloc al Saló de Sessions. L'objectiu d'aquest curs és donar eines a les persones nouvingudes, majors de 16 anys, que han arribat recentment a Terrassa, perquè puguin conèixer la ciutat i els recursos que aquesta ofereix a la ciutadania. Després del lliurament de diplomes, els assistents han pogut visitar el despatx de l'alcalde i diferents espais de l'Ajuntament. Si a ellos les apetece, pues dar tres pasos de las paredes son... Dins del mes de la gent gran, els usuaris i usuàries de les residències han participat aquests dies en unes sessions dedicades a la indústria tèxtil. Primer, els han fet una xerrada sobre el passat tèxtil a les mateixes residències i, posteriorment, han anat d'excursió al Museu de la Ciència i la Tècnica. És el cas dels grups que hi han anat aquest dijous al matí. La gent gran ha pogut reviure així el record de la fàbrica tèxtil. D'aquí a unes setmanes, els usuaris de les 8 residències que col·laboren en el projecte podran veure el documental Teixint històries de vida, al que han participat algunes d'elles. Precisament, el programa La Setmana de Canal Terrassa Vallès dedica un dels seus reportatges al projecte. El podran veure avui divendres a 6:45 de la tarda i també durant tot el cap de setmana en reemissió. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat del tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado, ha rebut aquest dijous a l'alcaldia una delegació del comitè organitzador de la segona edició de la Fira Terrassa de Vins, formada pel director de Publitesa Comunicació, Josep Porta, el gerent d'aquesta empresa, Andreu León, i la directora de Movins, Sol Roig. La segona Fira Terrassa de Vins tindrà lloc al recinte firal de Terrassa el 14, 15 i 16 de novembre. A més de tast de vins i maridatges, aquest any la fira proposa una desfilada de moda, tastar vins a ritme de swing, gaudir de classes de tast amb reconeguts sommeliers i enòlegs o conèixer què hi ha darrere del tast de l'oli. En aquesta nova edició de la denominació d'origen Pla de Bages aproparà els assistents a un territori ben pròxim i sovint desconegut per a molts. La franja nocturna estarà protagonitzada pels còctels i els més petits de la casa tindran un espai propi on podran preparar guarniments nadalencs per a la taula fets amb suro. Els organitzadors esperen poder superar les xifres d'assistents de la primera edició quan van rebre més de 4.000 visitants i van vendre 15.000 tiquets de consumició. Doncs com dèiem, d'aquí a 3 setmanes el recinte firal acollirà la segona edició de la Fira Terrassa de Vins. Abans, però, ja es van fent algunes activitats emmarcades en l'àmbit de la fira. És el cas del tast de vins que s'ha fet aquest dijous al concessionari Sars Audi. La sessió ha anat a càrrec de David Seija, sommelier i col·laborador de la Bulli Foundation.
S'han tastat 5 vins de diferents denominacions d'origen, analitzant-los a partir del tipus de raïm, les olors, l'estructura i el postgust, entre d'altres variables. També ha explicat que el preu no sempre va lligat a la qualitat i que aquest va molt en relació a la notorietat de la denominació d'origen. La Fira Terrassa de Vins es farà del 14 al 16 de novembre. Hi haurà una desfilada de moda, tast de vins a ritme de swing o classes de tast amb reconeguts sommeliers o enòlegs, entre d'altres activitats. Parlem ara d'esports, del més destacat del que tindrem aquest cap de setmana. Començant parlant de futbol, el Terrassa Futbol Club intentarà sumar aquest diumenge a l'Olímpic la 5a victòria consecutiva. Rep la visita del Gavà. El Terrassa Futbol Club podria apropar-se o fins i tot col·locar-se en llocs de play-off descens si guanya aquest diumenge el Gavà a l'Olímpic. Seria la 5a victòria consecutiva. Actualment només 2 punts separen els de David Pirri, que són desens, de la 4a posició que ocupa el Rubí. A més, la 10a jornada sembla propícia per donar un salt molt important a la classificació, ja que els 4 primers s'enfronten entre ells. El líder, l'Europa, visita precisament Can Rossés i el Peralada, segon, es desplaça al camp del tercer classificat, la Pobla de Mafumet. El Terrassa rebrà un rival que ve de sumar 2 triomfs consecutius i que té en el municipal de la Bòbila la seva fortalesa. El Gavà, amb un punt més que els agarencs, només ha deixat escapar 3 punts, al perdre fa 3 jornades amb la Pobla de Mafumet. La resta dels partits han acabat amb victòria local. L'última el passat diumenge davant del Rubí per 3-1. El punt més fluix del conjunt d'Albert Poc és com a visitant, ja que el seu balanç és d'un triomf i 3 derrotes. David Pirri, però, preveu un partit molt disputat davant d'un dels equips més complets de la categoria. Me imagino un Gavà como el que viene jugando en su casa, con un campo grande. Va a querer llevar la iniciativa del juego, va a querer jugar al fútbol, o sea que... Y además viene con 2 resultados buenos, o sea que, por lo tanto, pienso que va a haber un Gavà aquí sin ningún complejo y a jugar al fútbol y a venir de tú a tú. Xavi Civil es que está metiendo goles, es un jugador referencia. Bueno, en conjunto todo el bloque, una defensa sólida, un centro del campo que crea, que le gusta el buen fútbol, jugadores de talento y bueno, es un equipo bueno de la categoría, pero yo pienso que a día de hoy no es mejor que nosotros. El tècnic del Terrassa ja té recuperats Romo i Montero i només té la baixa de Josep Casasalles. El partit, que serà dirigit per Pau García Fuster, començarà a les 5 de la tarda i es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. Tots dos clubs han arribat a un acord per fixar el preu de les entrades a 5 euros per als socis en els 2 partits de Lliga. I no deixem l'àmbit del Terrassa. Tenim un tercer interessat en fer-se amb la Societat Anònima Esportiva, que té els drets federatius del club. A la proposta presentada pels vicepresidents i a la que també han fet empresaris de la ciutat, el president Jesús Fernández té sobre la taula un tercer projecte. És el que porta l'empresa de representació de futbolistes Escor, amb seus a Barcelona i a Madrid. L'objectiu d'aquesta empresa passaria per professionalitzar les diferents àrees del club i no es descarta que Fernández, actual màxim accionista, en continués formant part. L'Ajuntament, que és l'altra part implicada, ja que l'Olímpic no deixa de ser un equipament municipal, reconeix aquest interès. En breu, Escor es reunirà amb el Departament d'Esports. El seu regidor, Alfredo Vega, ha assenyalat que s'han de complir uns requisits per poder optar-hi. Nosaltres, és veritat que aquesta empresa sí que ens ha transmès la voluntat de reunir-se amb nosaltres, ens reunirem amb ells, com ho hem fet amb tothom que ha mostrat interès. Volem que ens presentin per escrit, a tothom li diuen el mateix, un projecte econòmic per veure aquesta sostenibilitat. Tampoc volem que sigui una cosa d'aquestes d'un dia i que després vinguin els escàndols i els problemes, que tingui un pla econòmic, que sigui sostenible, com deia, i també que sigui un projecte de ciutat, que tingui en compte la ciutat, que el futbol, el Terrassa, representa també un sentiment per molts dels nostres ciutadans i, per tant, quines són també les fórmules que pretenen aplicar de complicitat i de col·laboració amb la ciutat. Moment ara per parlar de waterpolo. Juguen els equips masculí i femení del Natació Terrassa aquest cap de setmana. 4a jornada a la divisió d'honor i 2 desplaçaments. L'equip masculí que es desplaça fins a la piscina del Concepción de Madrid, mentre que l'equip femení del Natació Terrassa jugarà a la piscina del Sant Andreu.
Els dos equips de waterpolo del Club Natació Terrassa volen revertir aquest dissabte les ensopegades de l'última jornada. Després d'empatar 8 amb el Club Natació Barcelona, el conjunt de Dani Nart té a priori un desplaçament assequible a la piscina del CUE, al Concepción Ciudad Lineal, en la quarta jornada de Lliga. Els madrilenys, que en la temporada passada van salvar la categoria en la promoció de descens, encara no han puntuat a la Lliga. A més, en cas de victòria, els agarencs podrien fer-se amb el lideratge, ja que l'actual primer classificat, el Canoe, visita l'Atlètic Barceloneta. Nart té la baixa de Jordi Pérez i, tot i que el seu equip és favorit, avisa perquè no hi hagi cap sorpresa. S'ha d'estar. No pots pensar que està tot fet. És un rival que, en principi, doncs, que ha d'estar lluitant per la permanència. Nosaltres hem d'estar lluitant per dalt, per estar per dalt de tot. Espero que els meus jugadors sàpiguen estar ordenats i que sàpiguen valorar el rival. És un rival que segur que pressiona amb la gent que té casa, que són nanos joves, que, bueno, pues, que no tenen cap pressió i el que volen és mostrar-se, disfrutar de la competició, i nosaltres, bueno, tenim la pressió de treure el resultat i els punts. Per la seva banda, l'equip femení del Natació afronta la tercera jornada encara amb el record de la derrota a Rubí. Les de Xavi Pérez tornen a jugar fora, aquest cop a la piscina Pere Serrat. Un desplaçament complicat, tot i que el Sant Andreu ve de guanyar el Rubí amb moltes dificultats en la primera jornada i la setmana passada es va deixar 2 punts a Madrid. Un rival de l'estil del Rubí, la setmana passada van jugar ells dos, va guanyar el Sant Andreu de 2 gols. Sabem que ens trobarem un partit molt similar a aquest, on tenen 3 jugadores que són molt decisives, intentar parar-les i nosaltres a seguir creixent com estem fent. El Club Natació Terrassa, que manté la baixa de la portera Ana Copado, ocupa la 7a posició amb 3 punts després de disputar-se les 2 primeres jornades. I ara hoquei. La proximitat de la festivitat de Tots Sants és sinònim en l'àmbit esportiu de la celebració de competicions en categories inferiors, com per exemple el Campionat d'Espanya de Seleccions Autonòmiques Sub-18 d'hoquei herba. Serà la setmana vinent a Sant Cugat i amb una gran presència de jugadors i jugadores de la nostra ciutat. Les instal·lacions del Júnior a Sant Cugat acolliran la setmana vinent el Campionat d'Espanya de Seleccions Autonòmiques Sub-18 d'hoquei herba. La cita tindrà lloc del 30 d'octubre al 2 de novembre. El seleccionador i director de l'ARC, l'agarenc Oriol Freixa, ha donat a conèixer la llista de jugadors i jugadores que formaran les seleccions catalanes masculina i femenina. Marc Miralles i Víctor Guerra, del Club Deportiu Terrassa, Oriol Roca, Arnau de Brunys i Sam Cortés, de l'Atlètic, i Pol Gispert, Pere Diborra, Nicola Esquinan, Jaume Torres i Joan Berenguer, del Club Egara, seran la representació terrassenca en l'equip masculí. En categoria femenina, les agarenques convocades són Marina Folk, Berta Moya, Maria Barba, Clara Badia, Esther Clotet, Nina Cortés, Caral Figueres i Anna Barba, de l'Atlètic, Maria Montroig, Clara Pineda, Laura Bruguera i Clara Icart, del Club Deportiu Terrassa, i Anna Castelló, Nona i Carla López Llauder i Marta Fuentes, de l'Egara. La selecció catalana masculina està enquadrada al grup A i tindrà com a rivals Galícia, València i Portugal. Al campionat femení són 5 les seleccions participants, a més de Catalunya, Madrid, Cantàbria, València i Euskadi. La temporada passada, Catalunya va ser campiona en categoria masculina i subcampiona en femenina. El Natació organitza per aquest dissabte una jornada de masterclass en benefici de l'Associació San Filippo. Tot aquell que vulgui participar-hi haurà de fer un donatiu de 7 euros. L'acte es desenvoluparà entre les 10 del matí i les 2 de la tarda a les instal·lacions del Natació i aplegarà un total de 4 masterclass. El Club Natació Terrassa organitzarà aquest dissabte una gran jornada solidària de masterclass en benefici de l'Associació San Filippo Barcelona. L'acte es desenvoluparà entre les 10 del matí i les 2 de la tarda i aplegarà un total de 4 masterclass. L'esdeveniment s'iniciarà amb 2 masterclass de cycling d'una durada de 45 minuts. Posteriorment es farà una masterclass de Six Works, que serveix per tonificar i enfortir els abdominals i els glutis, millorar la força funcional i ajudar en la prevenció de lesions. El matí solidari acabarà amb una masterclass de Body Combat. Tot aquell que vulgui participar-hi haurà de fer un donatiu de 7 euros. Només demano això, que la gent es posi en la nostra pell, les persones que tenim fills, que la seva vida està pendent d'un fill, llavors, i sabem que hi ha una possibilitat real de cura. Llavors, només això, que es conscienciïn una miqueta, que les jornades seran maquíssimes, amb professionals, són molt... A veure, Terrassa és una ciutat molt esportiva, molt donada a l'esport, llavors és una manera de disfrutar i fer un bé en comú, pues, enorme. L'Associació San Filippo Barcelona va néixer l'any 2010 a Terrassa, impulsada pels pares del Pol,
un nen de 5 anys, el qual se'l va diagnosticar la síndrome degenerativa de San Filippo, una malaltia de les anomenades rares que ataca el sistema nerviós central, tot provocant un deteriorament motriu i mental sever i que causa la mort prematura entre els 15 i els 20 anys. I acabem els esports parlant d'espeleologia. Aquest dijous al vespre s'ha presentat al Centre Excursionista de Terrassa el llibre Cova la Xambra, realitzat pel col·lectiu Conflent Subterrani. La xerrada ha anat a càrrec de Joan Borràs, membre d'aquest col·lectiu. Durant la presentació s'ha passat un audiovisual sobre aquesta cova situada al Conflent, a la Catalunya Nord, i que està registrada com la més llarga dels Països Catalans. Durant la projecció, els assistents han pogut fer un recorregut virtual per l'interior d'aquesta important cavitat, que té prop de 27 quilòmetres. Durant l'audiovisual s'han pogut veure també les principals galeries i altres tresors que amaga aquesta cova en el seu interior. Bé, doncs tanquem aquí l'edició de l'informatiu migdia. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal i, com no, per internet, a les xarxes socials i pel portal terrassadigital.cat. Que vagi molt bé la tarda de divendres i tot el cap de setmana a reveure.